Bon dia a tothom! Avui aprendrem a fer un vaixell de paper. Què necessitam? Un foli en forma rectangular. Podeu utilitzar un foli corrent, com aquest, però jo utilitzaré aquest més petit i de color groc. Primer de tot, col·locam el foli vertical, agafant la part de dalt i la doblegam. Hem d'intentar que les puntes coincideixin. Molt bé. Ara doblegam per aquí, així, però només és per fer una marca. Així basta. Agafam aquest cantó i doblegam fins la meitat. Agafam l'altre cantó i fem el mateix. Ara tenim això, que ho doblegam cap amunt. Li donam la volta i aquesta altra part fem el mateix, cap amunt. Això d'aquí mos molesta, així que ho doblegam cap endins i així quedarà molt millor. Ara, per de dins ho podem obrir i així ja tindrem un capell per el capità del vaixell. Seguim obrint, obrim, fins que fem un rombe. Tenim aquest rombe i doblegam aquesta part cap amunt. Ho giram i tornem a fer aquesta part cap amunt. Ara tornem a tenir això aquí. Obrim fins que tenim un altre rombe, però aquest és diferent. Tenim aquesta part que se pot obrir i aquesta altra part que se pot obrir. Obrim les dues i ja tenim el nostre vaixell. I això és tot. Adeu!